El Campionat de Catalunya de ral·lis d'asfalt ha arribat al seu equador amb la disputa del 45è Rally d'Osona. La cita, a més d'un centenar d'inscrits, era puntuable a més del Campionat de Catalunya de ral·lis d'asfalt per la Copa de Catalunya de ral·lis d'asfalt, l'Open Catalunya de ral·lis sprints d'asfalt, el Trofeu Júnior i el Volant RAC. La cursa, de 448 quilòmetres, 100 dels quals cronometrats, constava de 5 trams: la Trona, la Bola, la Costa dels Gats i el Pens les Lloses, a més de la superespecial al circuit d'Osona, als quals els participants del campionat català havien de fer 2 passades. Abans de començar la cursa, es va guardar un minut de silenci per la mort víctima d'una llarga malaltia de Pili Mas, exparella i excopilot del mític Pep Basses, a l'edat de 49 anys. Aquest aplaudiment que li dediquem. El ral·li es presentava molt emocionant per la lluita que mantindrien els Mitsubishi Lancer Evo 10 de Xavi Pons, Climent Domingo i Carles Llinàs amb el Porsche 911 GT3 de Josep Maria Membrado i Jordi Gaig. A la prova també hi prenia part Nani Roba, amb un Mini Cooper Countryman. Els primers trams van ser una pugna entre Pons, Membrado i Gaig. Aquest últim, vencedor de l'any passat, i el seu copilot, Aleix Estudillo, van començar marcant el primer scratch i liderarien el ral·li fins al tercer tram. A la segona passada per la Trona, el Porsche, però, va patir una avaria i van haver d'abandonar. El mateix li va passar a Membrado. Acompanyat en aquesta ocasió per Oriol Julià, va ser el més ràpid en les primeres passades per la Trona i la superespecial del circuit d'Osona. En la primera passada per la Costa dels Gats, però, va tenir problemes amb el canvi i també hauria de deixar el ral·li. Xavi Pons i Xavier Amigó, autors de 6 scratch, van marcar un fort ritme amb el Mitsubishi Lancer Evo 10 i a partir del quart tram van passar a liderar la cursa, una posició que ja no deixarien fins al final. Pons i Amigó es van adjudicar també la Michelin Challenge. Ha estat un ral·li complicat, no? Al matí el Jordi ha fet un temps molt bo a la bola, no m'ho esperava. Llavors la Trona, per contra, també hem fet uns temps molt bons nosaltres, hi havia una lluita interessant amb els dos Porsches i nosaltres, i els seus abandonaments ens ho han posat més fàcils, no? Per la tarda hem pogut anar una mica més tranquils, entre cometes, i poder guanyar doncs em fa molta il·lusió. Climent Domingo i Joan Venceslau amb el seu Mitsubishi Lancer Evo 10 van quedar en segona posició a 1 minut i 16 segons del líder. I el dia ha anat, com no, la referència ha sigut en Xavi Pons, com tots esperàvem, un pilot de gran nivell, ha donat catxer a la prova, ens ha ensenyat a tots com es pot arribar a anar amb un Mitsubishi i bueno, per nosaltres molt contents, hem tingut avui la sort de cares, hem pogut fer un segon lloc gràcies als abandons dels Porsches que estaven rodant molt ràpid i molt contents en general, ens ha sortit el dia rodó, hem hagut de córrer bastant amb en David Sayós i en Carles Llinàs que cada dia estan anant més ràpids i més habituats als seus cotxes i contents perquè portem una ratxa bona, els últims 5 ratllis ens han sortit tots molt bé, portem 4 segons i un primer i la veritat és que no ens podem queixar. Domingo i Venceslau van mantenir una forta lluita fins al final amb el Mitsubishi Colt de David Sayós i Xavi Moreno, que van ocupar el tercer calaix del podi a només 9 segons de la segona posició. Carles Llinàs i Joan Torra, amb el Mitsubishi Lancer Evo 10, van marcar el millor temps en l'última especial al circuit d'Osona, però no van poder pujar al podi per poc més de 8 segons. Amb aquest quart lloc, Llinàs i Torra sumen uns punts valuosos i passen a encapçalar la classificació provisional del català de ral·lis. En cinquena posició es va classificar Nani Roma, acompanyat, com és habitual, per Pilar Barceló. El pilot de Folgueroles va tenir problemes amb el seu Mini Cooper Countryman en període de proves a l'asfalt. En 2 rotes motrius, la victòria se la van adjudicar Francesc Gutiérrez i Àlex Garcia, que amb un BMW M3 E30 van ser 6ens en la general de la cursa. Els participants en l'Open Catalunya de ral·lis sprints d'asfalt havien de completar 2 passades sobre 3 trams, la Bola i la Trona i la superespecial al circuit d'Osona.
victòria se la van adjudicar Óscar Oviedo i Ignacio García amb un Peugeot 106 Rally S20. En segon lloc van acabar Pau González i Francesc Sabater amb un Citroën Saxo BTS a 23 segons dels primers, mentre que la tercera posició va ser per César Crespo i Jaime José Hernández amb un Peugeot 106 Rally S20 a 41 segons del guanyador. Entre els ER, la victòria va ser per Adrià Vila i Marc Sauleda amb un Peugeot 106 Rally S20. Bueno, eren nous els trams, però bueno, molt contents perquè li hem agafat el feeling ràpid, no hi havia gaire grip, però bueno, molt macos. El copilot avui ha fet una feina excel·lent, m'ha apretat molt i bueno, anàvem mirant de fer bé la traçada perquè volies anar molt ràpid i no podia ser. Tenies que anar el més fi possible i anar fent i sortíem bastant bé els temps. I bueno, hem pogut anar controlant una mica el Pau i això, hem vist que podíem i bueno, hem arribat a un bon grapat de segons aquí al circuit. Jordi Terricabres i Yeray Soto, amb un Peugeot 206 XS 110, es van imposar entre els participants en el trofeu júnior de Rally Sprints d'asfalt i es van endur també la Copa Recosap. Entre els participants en la Copa Catalana de Regularitat, els guanyadors van ser la parella formada per Joaquim i Gerard Gomà, amb un BMW 323i. El podi el van completar Josep Pujol i Carlos Fernández amb un Volkswagen Golf Oettinger en segon lloc i Josep Maria Juventeny i Quim Turon amb un Peugeot 205 GTI Maxi en tercera posició. Amb el Rally Osona, el Volant RAC Trofeu Mòbil Humavisa celebrava també la segona cita consecutiva sobre asfalt. Després de les dues curses celebrades fins ara, la igualtat és total. Jordi Salinas i el seu copilot, Rubén Mejías, i Carles Duran i Albert Cardó lideraven empatats a punts la classificació, amb una victòria i un tercer lloc per als primers i dues segones posicions per Duran i Cardó. Tots dos tenien un estret marge de 10 punts sobre el tercer classificat, Rubén Ferrarons, i el seu copilot, Ramon Segarra. A Osona les coses van començar bé per Jordi Salinas i Rubén Mejías, que van marcar els dos primers escrats del dia amb el Peugeot 107. La parella hauria de deixar però la cursa a la segona passada per la bola, a causa d'una avaria mecànica. Els que van fer un rally excel·lent a Osona van ser Jordi Rodríguez i Jaime Morales, que van marcar amb el Peugeot 107 un total de 5 escrats i van aconseguir la victòria final amb un marge de 28 segons respecte als segons classificats. Bé, hem començat el rally amb la bola, portàvem bon ritme i hem punxat, hem tingut una punxada cap al quilòmetre 3 i hem anat 3 quilòmetres o 4 punxats del darrere, de l'esquerra, i ostres, les curves d'esquerres no es podien fer pràcticament, tot el rato es ficava de cantó el cotxe i les de dretes més o menys les podies fer bé. A partir d'aquí hem perdut 20 segons i sabíem que aniríem tot el rally de remolc, no? Hem d'intentar apropar-nos una miqueta en Salinas, que és el que anava primer, i veure què podíem fer. Aleshores hem fet la trona, estàvem en temps del Salinas i hem tornat a fer la bola, i a la bola el que ha passat és que en Salinas ha trencat l'amortiguador i després de trencar l'amortiguador doncs anàvem primers i el que havíem de fer era treure una mica més de distància amb en Duran, que anava darrere nostra, i ha sigut durant els dos primers trams de tarda que l'hem tret una miqueta de distància, hem tret uns 25 segons i ens ha permès anar relaxats la resta del rally i al final tindrà la victòria. La segona posició final se la va adjudicar la parella formada per Carles Duran i Albert Cardó, els més ràpids a la segona passada per Alpens Les Lloses, que sumen així el tercer podi de la temporada. El rally ha sigut un rally que hem anat de menys a més. Hem començat molt fluixos, els dos primers bucles, no trobàvem les pressions adequades per les rodes, ja que feia molta calor. No estàvem molt a gust amb el cotxe i amb la manera de pilotar, però de mica en mica hem anat trobant el punt, hem fet un canvi bastant radical de pressions
i ens ha ajudat a anar molt més de pressa als següents bucles. I el segon i el tercer, que eren els dos últims trams, ja hem estat als temps del capdavant i hem pogut lluitar amb ells. Rubén Ferrarons i Ramon Segarra van completar el podi amb un tercer lloc guanyat a pols, després d'una forta lluita amb Pau Frigola i Sergi Bruguer i Ramon Cornet i Xavi Serra, els més ràpids a les dues passades per la superespecial del circuit d'Osona. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de ral·lis és el Ral·li Pla d'Urgell, sobre terra, que es disputarà l'últim cap de setmana d'agost.